Amigues i amics, la transició cap a una economia circular és un repte indefugible, transversal i necessari per la sostenibilitat del planeta. De ben segur que ja m'heu sentit parlar d'aquesta revolució del segle XXI més d'un cop. La meva voluntat és intentar apropar-vos què implica aquesta oportunitat mediambiental, econòmica i social que suposa transformar la nostra economia cap a un model circular. I per fer-ho, avui voldria parlar-vos d'un tema que hem tractat aquesta setmana al Parlament Europeu i que és un dels aspectes fonamentals d'aquesta transició: allargar la vida útil dels productes, fer-los més duradors i de més qualitat. I, per tant, que siguin reparables. És a dir, que si s'espatlla alguns dels seus components es pugui arreglar o canviar la peça que falla i no haver de llançar el producte sencer per comprar-ne un de nou. Tots tenim al cap infinitat d'exemples que ens ha sortit més barat o més fàcil substituir el producte que portar-lo a arreglar o demanar la peça espatllada. És un consum ineficient, d'un sol ús. És insostenible. Generem més residus i explotem més els recursos que ja són prou escassos. Hem d'acabar amb aquesta obsolescència programada i hem d'apostar per l'ecodisseny. Així, quan un productor dissenyi i fabriqui un producte, ha de pensar que cadascuna de les seves parts ha de poder ser substituïda i ha de poder ser reciclada, fins l'últim cargol. De fet, és el que fins no fa tants anys es feia i que hem canviat en les darreres dècades per un consumisme irracional d'usar i llançar. No és una qüestió només de sostenibilitat ambiental, sinó també de pensar en els consumidors. I per descomptat, no hem de deixar de cercar l'equilibri amb la indústria i l'aposta per la innovació. Aquestes noves mesures per allargar la vida útil ens han de permetre obrir nous mercats i obrir també les nostres consciències per fomentar l'economia de proximitat i recuperar els nostres hàbits de consum responsable. És un compromís col·lectiu. Les institucions europees estan encapçalant aquesta transició cap a l'economia circular i ens cal seguir posant les bases per garantir la sostenibilitat del nostre planeta i l'aprofitament dels nostres recursos. I hem de ser conscients que no es tracta només de reciclar bé, que és el que hem de fer, sinó també d'anar reduint els residus que generem i de transformar-los en recursos. Allargar i donar més vida útil als productes i als seus components. Hi seguirem treballant i des d'aquí us ho aniré explicant. Fins la setmana vinent.